Els serveis d'emergències tractaven de reanimar el motorista moments després de l'accident, avui de matinada. Jaia Terra hi presentava ferides de gravetat en les dues cames. També s'ha trencat els dos fèmurs i el pneumotòrax. Tot ha passat quan el conductor de la motocicleta, un home argentí de 38 anys, ha topat contra un vehicle conduït per un home de 78 anys. En un principi, aquest conductor no s'havia adonat de la topada i havia marxat del lloc dels fets, però poc després la policia l'ha detingut. L'home els ha explicat que no havia notat el xoc. L'atropellament s'ha produït a la cruïlla entre els carrers Costa Brava i Marbella de l'Arenal. Fins a la zona s'han atracat els vianants que passejaven per aquesta transitada zona turística de Palma.